quan vam començar a planificar accions públiques, què podien fer junts en públic, exposar-se d'alguna manera? Hi havia molta por. Tenien por de les reaccions dels seus antics companys, si els dirien traïdors, com ho entendria el seu entorn, què significava fer alguna cosa amb l'enemic, etc. Hi havia molta por al voltant d'això. Van caldre diversos anys, passant de trobades petites i visites sense periodistes, fins a arribar al punt en què es van sentir prou segurs, com a grup mixt d'antics enemics, per aparèixer en públic, parlar amb periodistes, reunir-se amb alcaldes, amb líders religiosos i exposar-se amb una nova identitat. Som constructors de pau. Sí, som excombatents, però hem desenvolupat una nova identitat. Ens sentim reconciliats entre nosaltres i som constructors de pau. Ser reconciliats i constructors de pau no vol dir que no tinguin diferències ni que estiguin d'acord en tot. Això no és així. Les diferències continuen existint, les coneixen, però estan oberts a parlar-ne. Diria que un dels grans reptes va ser superar moltes barreres, grans passos. Un d'ells, per exemple, va ser quan vam començar a parlar de retre homenatge públicament a les víctimes. Algunes persones deien, ho faré pels civils, però no pels soldats. Això era massa per a ells. Altres deien, una vida humana és una vida humana. Encara que fossin soldats com nosaltres, em sembla bé anar-hi i expressar el meu lament per la pèrdua d'una vida humana. Anar-hi no vol dir assumir la ideologia per la qual poden haver mort o cregut que morien. No hi ha una valoració política, només respecte per la vida humana. Un altre pas enorme va ser intentar alleujar la situació que existeix a moltes parts de Bòsnia, Croàcia i Sèrbia, on comunitats que ara són minories han patit i on hi ha llocs de crims que no estan marcats de cap manera. Hi ha edificis que van ser camps de detenció on la gent va ser torturada o assassinada i avui només són edificis, sense cap placa que indiqui què va passar allà. Això passa perquè va ser el grup majoritari qui va cometre els crims, el grup dominant de la zona, i no volen exposar-se com a responsables de res dolent, perquè la seva lluita sempre ha estat presentada com a justa i neta. Això passa arreu. I nosaltres vam dir, qui de vosaltres tindrà el coratge d'anar a un lloc on el vostre exèrcit, en el vostre nom, d'alguna manera va cometre un crim i que avui no està marcat? I anàvem junts i dipositàvem flors, ho fèiem públic. I això va passar. Quan això va passar, els altres també, d'una manera semblant, es van sentir obligats a fer el mateix. I diria que aquest és, de fet, el major assoliment de la nostra feina. Haver arribat al punt en què les persones deixen de veure les vides com a vides bosnianes, croates o sèrbies i passen a veure-les simplement com a vides humanes. Han arribat prou lluny per poder dir em sap greu que algú del meu exèrcit hagi comès això. Me'n sento avergonyit. Això és molt important, perquè els allibera de la culpa col·lectiva. Hi ha responsabilitat, però no culpa col·lectiva. I això obre espai perquè la gent pugui superar la situació, perquè mentre no hi hagi reconeixement del patiment, o mentre aquest patiment sigui negat, és impossible avançar. Si el meu exèrcit ha comès crims contra la teva comunitat i jo ho nego, ho ignoro o ho minimitzo, això és una amenaça per a tu. Aquesta amenaça només es pot superar amb el reconeixement.
I el reconeixement conjunt dins d'un nou grup crea una altra perspectiva. Allunya de les narratives nacionals habituals que sempre diuen «Nosaltres som els bons, només ens defensàvem». Tot el que vam fer va ser legítim perquè els altres eren els dolents. Amb aquests passos, simbòlicament, obrim una finestra nova, alternativa cap al passat, sobre la qual les generacions joves poden construir. Des de la guerra, molts espais han estat espais no lliures per als joves, perquè tenen por, perquè se'ls ha dit que han de tenir por dels altres. Ho donen per fet. Algú de Sarajevo rarament anirà a zones dominades per serbis, simplement perquè des de petit ha sentit que ells van fer això, van fer allò, i que cal tenir-ne por. Això passa a tot arreu, no només a Sarajevo. Les noves generacions han crescut amb la idea que hi ha llocs on no han d'anar mai, i ni tan sols ho qüestionen, perquè és el que fa tothom. Han crescut, en certa manera, empresonats, sense l'oportunitat de replantejar-se les coses, d'investigar per si mateixos, d'experimentar, de trobar-se amb els seus iguals i contrastar-ho amb ells. I és amb ells amb qui continuarà la vida. Haurien de poder replantejar les seves relacions i qüestionar les herències del passat.